El comunista. Camarada Joel Díaz, bon dia, bona hora. Bon dia, gendre de Catalunya. Com estàs? Com et trobes? Bueno, bé. Podem explicar que tens Covid, no? Que estàs confinat a casa. Tinc fa 10 dies, avui fa 11 dies que estic tancat en una habitació. Sí. Ah, però bueno, estic aprofitant per pensar molt i en el comunisme, sobretot. Et trobes bé per això, Joel, o no? Bastant bé. És que és molt estrany el que m'està passant. És a dir, sóc una persona que té molt de Covid a dins, tinc molta càrrega viral, però a la vegada tinc uns símptomes bastant lleus. I tot això desembocarà en el fet que segurament m'acabaré tornant definitivament boig. I fluctua l'estona de trobar-te bé malament, perquè això és un dels símptomes que molta gent també diu, no? Que hi ha estones que sembla que t'has recuperat, però l'endemà tornes a caure. Ah, clar. I jo, a més, cometo l'error sempre de pensar-me que ja m'he recuperat, aleshores, bueno, truco al metge, doni'm l'alta, sisplau, que vull teletreballar, etcètera, tot, mobilitzo tot, i després l'endemà una altra vegada febre. En fi... Estàs sol a casa? No. Bueno, estic confinat en una habitació, diguéssim. Com si llavors pues, tinc una relació amb la meva parella com si jo fos per un Skype. Pacient d'un hospital. Sí, per Telegram, per Skype, juguem a la Palabrados. Bueno, molt divertit. I parleu a través de la porta, una a cada banda? O a crits. Parlem o a crits o pel mòbil. Estàs sent romàntic? No, gens. No. Gens. Com vols que sigui romàntic? No, no ho sé, perquè a vegades... És horrible. Escolta'm, potser t'agradaràs... He hagut de masturbar... Bueno, he de buscar un moment que no... Saps? Que no em puguin sorprendre, perquè... Molt complicat. Però amb febre? Sí. Ui! Si t'expliqués jo... Explica, que m'interessa. No, vull dir, a tu estar malalt, vull dir, a vegades, no sé, a mi em passa que entre l'avorriment i tal, doncs en tinc més ganes, no sé. Bueno, la setmana passada li deies a la Mercedes Milà que no en tenies ganes i ara sí, realment això també fluctua. De follar. Tio. No. Una cosa és fer l'amor i l'altra cosa és masturbar-te. I l'altra fer la guerra amb tu mateix. Molt bé. T'agradarà saber, és que aquesta setmana ha passat una cosa que em va fer molta gràcia, i és que Carles Francino escolta el comunista, el company de l'acer. El Francino? Sí, perquè... No m'ho puc creure. Mira, un usuari de Twitter, que es diu el Tomàs Barberán, aquesta setmana va fer un... Sí, home, de Tomàs Barberán. Un missatge dirigit a La Ventana, al programa de l'acer del Francino, diu, muy entretenida la entrevista a Chicote. Hace un mes también participó en El Comunista, la secció del Joel Díaz, que emite los sábados a las 11 el programa El Suplement de Catalunya Ràdio. Sí, senyor. Missatge al qual l'equip de La Ventana va respondre, efectivamente, lo que no recuerdo es si usó el comodín o respondió todas las preguntas. Ah, bueno, pot ser que ens escolti el community manager del Francino, eh? No t'emocionis ara. Ara estava pensant, Roger, quan tu et recuperis de la Covid, has de fer una portada com la que va fer el Francino, que va donar la volta al món. Has de fer allò una... Sí, jo no tinc aquest potencial líric i èpic i dramàtic, però va estar molt bé, molt emotiu, sí. Aquests dies de convalescència, per cert, has vist el capítol del retrobament de Friends o no? No, per l'amor de Déu, és un horror aquesta sèrie. Què dius ara? He mirat, és horrible. M'ho dius de debò, que no t'agrada Friends? Una tonteria de sèrie, ho penso des del primer dia. Però m'ho dius de debò, això no és per anar contracorrent? Quatre pijos allà, bromes previsibles, no m'interessa gens. He mirat una sèrie de la HBO que es diu Mare of Easttown. Aquesta és la de la Kate Winslet, no? Sí, xula. Una sèrie, bé, per gent adulta, no com Friends. En parlarem després amb la Gemma Herrero, perquè jo la tinc pendent i tothom n'està parlant meravellosament bé d'aquesta sèrie. Sí, la Gemma, que és una persona adulta, com jo, segur que li agrada molt més Mare of Easttown que Friends. Anem a les consultes, va. Mira, la primera fa referència al nou model de tarificació elèctrica que s'aplicarà a l'Estat a partir del mes que ve. És una reflexió que ens fa la Mariluz Serrada. Diu, com estàs, Joel? Suposo que estàs al corrent. Jeje, al corrent.
que des d'aquesta setmana s'aplica un nou sistema de tarificació elèctrica. Les hores del dia es distribueixen en diversos períodes d'energia que s'anomenen hores punta, hores plana, hores vall, en funció de si són períodes més cars o més econòmics. El cas és que les hores vall, les més econòmiques, són les que van des de les 12 de la nit fins a les 8 del matí. Vaja. Amb això interpreto que el govern ens està dient que ens fotem a planxar a la 1 de la matinada, a fer un guisadet del forn a les 6 del matí, o que fem servir rentadores, secadores, rentavaixelles de matinada, quan en principi hauríem d'estar tots dormint, per no parlar de sorolls i les molèsties que es poden ocasionar. Al final, el que ens estalviem de la llum ens ho gastarem amb cafè per de mantenir-nos desperts. O amb coca. Coca de forner per acompanyar el cafè, diu la Marilus. En resum, com sempre, els rics engegaran la rentadora quan el roti, els altres, si volem, haurem d'estalviar, ens denigraran a fer tasques domèstiques de matinada. S'està tractant l'energia elèctrica com un luxe quan és un bé de primera necessitat. Tres preguntes, va, anem al gra. Què hi podem fer, Joel? Manifestacions, aldarulls, tuits, segrestos selectius o res? Segona pregunta, quina creus que és la millor hora per planxar? 12 de la nit o 7 del matí? I tercera pregunta, portar la roba planxada és comunista? Sí, clar. Mariluz Serrada, firmat. Endavant. Aviam, estimada camarada Mariluz, em centraré en la primera pregunta perquè la resta em semblen bastant absurdes. Evidentment que el bon comunista porta la roba planxada, Mariluz, no som animals, Mariluz, i evidentment que ni les 12 de la nit ni les 7 del matí són a priori bones hores per planxar, perquè a aquestes hores qualsevol persona que no estigui o bé boja o bé esclavitzada hauria d'estar dormint, com tu molt bé dius. Dit això, anem a veure com podem respondre a aquesta nova ofensiva del capital en forma de factura de la llum variable. I el que faré serà donar-te una pista, vale? Jo t'ensenyaré a pescar, Mariluz, no et regalaré el peix. I la pista és aquesta, que la formularem en forma de denúncia, d'acord? Aviam, fa poc va sortir el diari que Endesa xifrava en 24.500 les connexions irregulars detectades a Catalunya el 2020. Dit d'una altra manera, segons Endesa, 24.500 famílies i negocis catalans li estan robant la llum. Allò que punxen la llum. Sí, un 65% més que fa 5 anys. Llavors, és una autèntica vergonya, Mariluz, que tanta gent estigui robant energia a l'empresa que fa 2 mesos o més, o fa 6 mesos, està cobrant la llum a preus màxims històrics just enmig de la pitjor crisi econòmica en dècades, amb milions de persones sense feina i sense estalvis, i amb mig país endeutat fins les celles. Ni se t'acudeixi fer-ho a tu, Mariluz, ni se t'acudeixi manipular el teu comptador i molt menys punxar la llum del carrer, i tampoc se t'acudeixi ficar al fòrum yopuedoreparlo.com o a lesbarricades.org, on en diferents fils t'expliquen pas per pas com pots punxar la llum del carrer. I fes el favor, per favor, Mariluz, de no entrar a YouTube i buscar com trucar un contador digital d'electricitat. No ho facis, Mariluz, vale? Tingues una mica de respecte i empatia amb l'empresa que ha aprofitat el coronavirus per multiplicar per 8 els seus beneficis. Sempre està bé donar un missatge de seny i d'enteniment i de denúncia, a tots els oients, sobretot. Vale? Per tant, està molt bé. Estic molt d'acord amb tu, Joel. Vale. Vull dir que no hi ha hagut... No, és que no pot ser que la gent punxi la llum i, a més, sent tan fàcil com entrar a YouTube i buscar-ho, i t'ho diuen, saps? És que és una vergonya. No hi ha ironia. No. Més consultes... És que ara no sé com he de llegir aquest cognom. Una segona pregunta que ens envia un oient que firma com a François Lapois. La poa? Com ho llegiries tu? Jo aquí posa la polle. La polle, posa. No? François Lapolle. El François Lapoa, que diu que va néixer a França, però que fa molts anys... La poa seria la pois. I aquí posa la polle. Ah, doncs la polle. Vale. Va néixer a França, però que fa molts anys que viu a Catalunya i que és un gran fan del consultori, bla, bla, bla. Segur que no t'ha passat per alt que fa pocs dies, Joel, s'han commemorat els 150 anys de la Comuna de París. Sí, una experiència de presa del poder directe per part de les classes populars. A principis del 1871, les masses descontentes es van revoltar contra el govern local i després d'adquirir uns canons que hi havia a Montmartre i d'executar un parell de generals... Bueno, adquirir, no seria la paraula, però bé. D'executar un parell de generals van governar una ciutat com París mentre adoptaven mesures progressistes per aquell moment, com la llibertat de premsa, eleccions municipals, sufragi universal, alliberament dels presos. I l'amor lliure. Llàstima que l'experiència va durar poc més de 2 mesos i va acabar amb una autèntica massacre per part del govern francès, que va esclafar la revolta i va represaliar els qui la van protagonitzar. Oh, no. Per tant, Joel, no tinc clar si l'aniversari de la Comuna de París és motiu de celebració per part del moviment obrer o és un recordatori del que ens passarà en cas que gosem alçar la veu. Com la valores tu? Personalment, la Comuna de París em produeix la mateixa sensació que el 6-1 del Barça contra el PSG. Molta èpica per una nit,
per ser matxacats per la Juve a la següent ronda. Bueno, brillant, em sembla brillant el que diu el senyor Lapolle. Doncs endavant amb la resposta. Aviam, bueno, entenc que em pregunta si això de l'experiència aquesta de la Comuna de París doncs forma part una mica del meu Olimp de moments comunistes de la història. Sí. La resposta és no. No, no, perquè camarada Lapolle, com tu, ja avances aquella revolta popular, com moltes altres, va cometre un error imperdonable que la va portar en molt poc temps al fracàs. Quin error va cometre? Doncs molt fàcil. Van deixar viu l'enemic. Vale? No van tallar el cap de la serp, perquè m'entenguis. Es van oblidar d'esclafar-lo, camarada Lapolle. Van deixar que Thiers i la Guàrdia Nacional es reorganitzessin a Versalles, van permetre que l'enemic recuperés efectius i forces i, esclar, arribat el moment, i quan ja van ser prous, doncs van tornar a París i van arrasar amb els pobres defensors de la Comuna. No és, per tant, una revolta massa celebrable, jo diria, però sí que és molt útil com a lliçó per qualsevol altra revolta popular. I la lliçó és la següent. Una vegada, diguéssim, capturada la serp, cal assegurar-se de tallar-li el cap i que quedi ben morta, perquè si només li talles la cua, és molt possible que li torni a créixer. Va, mira, ens ha escrit l'Aleix Moriba des de Ceba, Osona. Aquesta és la consulta. Aleix Moriba. Hola, bon dia, Joel. Sóc una persona que no t'ha trucat mai. M'agrada molt el teu programa. Mira, et volia fer una pregunta. Bueno, és igual, no cola. Sóc jo, Joel, el de cada setmana. És el de no sempre. Sé si t'he explicat mai que la meva parella hippieja una mica, Joel. Sí, que m'ho vas una explicar. Una mica bastant, pel meu gust. Mm. Fins ara ho he anat trampejant, perquè quedàvem amb els seus amics hippies. De tant en tant, sopàvem quatre merdes hippies i després cadascú a casa seva. Humus. Però fos cosa d'un parell de mesos, van decidir anar a viure tots en una comunitat, la qual cosa em tensiona una mica, perquè jo li vaig dir fa un temps que es quedés a viure a casa meva i em va dir que no. Total. Va. Al final he sigut jo que he anat a viure amb ells en una masia vella que un dia ens la cardarem pel cap. No fotis. Anem a la part de la història que t'afecta. El tema és que des del punt de vista comercial, aquesta gent funciona a base de trueques. O bescanvi, que s'ha dit tota la vida en català correcte. Sí. D'entrada, a mi em va cridar l'atenció, perquè tinc entès que una de les aspiracions d'una societat comunista és viure sense diners. I dic, calla, que potser d'aquesta manera anirem bé. Però no. És a dir, l'altre dia se'm presenta una tia i com que sap que sóc soldador, em demana si li puc soldar una estructura per cardar un puto ramat de cabres per treure llet, llana, carn i anar vivint del cuento. Quin morro. Li dic que vale i li pregunto que què em dona ella a canvi. Clar. I la mala puta em diu que fa com una mena de bolsets de feltre així petits. Clar, hòstia, que jo en tinc per 4 o 5 dies de soldar-li el puto corral. Clar, i ella m'ofereix un bolset de merda, que ja em diràs. Però clar, no vaig saber dir-li que no i vaig pringar com un gilipolles. Clar, perquè sóc sí que ho ets, mal, sí. I ara porto bolso. Clar. Ara ja n'hi ha un altre que m'ha demanat que li cardi un tancat a canvi de curar-me l'àurea. Fills de p***a. Sí, total, sí, sí, Joel, que he convocat aquesta tribu d'inútils a una reunió per mirar d'establir unes taules de bescanvi perquè no em segueixin prenent el pèl. I també per fer-los entendre no que pel bé comú hauran d'aprendre a fer coses més útils que collarets de merda, curar l'ànima o pintar pedres. Però clar, la meva nòvia diu que ara ha vist coses en mi que no li agraden. Tu aquesta veus possible, Joel, una societat que funcioni sense diners? No. Com ha de ser perquè no hi hagi una part de pringats i una altra d'aprofitats? Gràcies i puta. Vale. L'Aleix Moriba, el passat de cada setmana, que a partir de la setmana que ve censurarem ja les consultes. Endavant. Ai, no, si em cau molt bé aquest noi, hòstia. Aviam, estimat camarada Aleix, et compadeixo perquè jo tampoc suporto els hippies, vale? De fet, els considero l'enemic més gran de tots els moviments socials antisistema dels últims 60 anys, més encara que el propi sistema, ojo, vale? I és per això que, tot i entendre que t'estimes de la teva parella, Aleix, el meu consell és que la deixis, però ipso facto, i fotis al camp d'aquella comuna o de la comunitat aquesta el més aviat possible, abans que la manca de proteïnes t'afecti els músculs i el cervell i et contagis d'aquesta languidesa que desprenen els hippies i ja estiguis massa dèbil per poder fugir i acabis malgastant els millors anys de la teva vida com un puto convallar. Vale? Llavors, Aleix, fot el camp. És evident que la teva feina de 5 dies de soldador val molt més que un monedero cosit a mà amb els colors de la bandera d'Etiòpia. És evident que aquesta gent no són comunistes, Aleix, només són ganduls. I també és evident, ja responent ara ja sí a la teva pregunta, que el nostre ansiadíssim futur socialista no passa en cap cas per retrocedir milers d'anys fins al puto neolític, com pretenen els teus amics hippies, i renunciar a una cosa tan útil i tan evidentment necessària com la moneda en tant que unitat de mesura de valor. Pobre nano. Puf, m'ha sabut un greu. Va, l'última. País Valencià, el Christian Per
Mm-hmm. Que es veu que ens va escriure fa uns mesos. Soc el Cristian, el pare de l'Olivia, la Tekel miniatura que em va recomanar torrar en una salsitxa. Tekel és, un, sí. És una raça, oi? Perdoneu, és que sí, jo de gossos és un, no... Sí, és un gos, és un gos. Un gos sí. Està sí, perfectament bé, ens passa una foto. Bé, endavant. Vale, molt maca la gossa. Vale, he escoltat la teva conversa amb la presentadora de Teleescombraries, diu. A veure, ara aquí... Ah, quina de les dues, no? A veure, no et passis, perquè vas ser... No, jo crec que es refereix a Sandra Berneda. Diu, he escoltat la teva conversa. Tinc una mala notícia per tu, sóc professor d'institut, has de saber que les teleescombraries és molt millor que la majoria d'audiovisual que consumeixen els joves, des de gamers masclistes fins a youtubers, obertament feixistes o neoliberals. La meva pregunta és, tenint aquests referents alternatius, no prefereixes l'illa de les temptacions amb els seus abdominals i els pits turgents sense cap reflexió abans que el bombardeig constant de missatges a favor de l'eliminació de l'Estat, tret del seu paper protector de la societat, de la propietat privada, sí, dels mitjans de producció i la subordinació dels pobres, les dones, els racialitzats i en la suma de la majoria de la població o a una minoria fastigosa? Realment m'ha fet una subordinada aquí que estic agafant sí, aire. Sí, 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 jo l'he entès, jo l'he entès. Espero la teva... Igual soc l'única persona de Catalunya, però l'he entès. Espero la teva resposta perquè tal, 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 tal. D'altra banda, l'altre dia li vas dir al Xicote que feies una recepta amb aquella barreja de carn picada, vedella i porc. Sí. Em va entristir molt, ja que la compassió és un dels requisits per ser comunista i ha de ser el motor de tot sentiment envers una societat millor. No cal esperar la gran revolució per fer una bona acció i alleugerir el sofriment d'éssers sensitius com tu i com jo, Joel. Una abraçada. Hòstia. Bueno, mira que anàvem bé, eh? Aviam, camarada Cristian, anem per parts, eh? Anem per parts, que és el mateix que dic jo quan veig una vedella, un porc, un xai, un conill, un cabrit, una gallina, una tonyina o qualsevol altra cosa que cuinada estigui bona, vale? Com collons vols que faci el ragú, Cristian? El ragú porta carn, què vols que foti? El ragú amb soja? Mira, et diré una cosa, i és el mateix que dic a tots els vegetarians que conec quan em venen a tocar els ous, vale? La cosa és la següent, no em toquis els ous. Això és l'únic que tinc a dir-te, vale, Cristian? No vols menjar carn? No em menjo, però sisplau, no em toquis els ous. Dit això, anem a la part de la teva pregunta que desprèn, diguéssim, menys condescendència i superioritat moral. El tema que em comentes dels youtubers, els gamers, el Twitch i tota aquesta moguda. Doncs mira, la veritat és que no en tinc ni idea, perquè jo no tinc Twitch, no m'interessa el Twitch, no sóc professor d'institut, i l'únic youtuber que m'agrada és un tio de Turquia que va pel bosc matant animals per menjar-se'ls. Els mata mirant-nos als ulls i des del respecte, com a tu t'agrada, de Cristian, i després fa un foc, els empala, els hi va donant voltes i al com final l'Obèlix se'ls menja, efectivament. Llavors, em crec el que comentes, no obstant, comprenc la teva preocupació, però deixa'm dir-te que no estic tan preocupat com tu. Per què? Doncs perquè si jo i la meva consciència social hem pogut sobreviure a la sobreexposició mediàtica dels Salai Martins i Guy de Liebanes i altres economistes neoliberals tractats sempre com si fossin oracles lliures d'ideologia, no veig per què no han de poder fer-ho els nanos d'ara amb la nova generació de neoliberals. Déu-n'hi-do quantes consultes avui. Ja ho sabeu, 667-0716, 667-0716-11. Nota de veu amb la consulta comunista. Breu, sisplau, menys de 2 minuts. I també suplement@catradio.cat i ens podeu seguir al Twitter, a l'Instagram, on faci falta. També recordar-vos que a l'Instagram i al Twitter hi trobareu amb suport audiovisual aquest reportatge sobre les sectes, la Taranyina, que hem fet fa una estona. Allà hi veureu alguns moments també amb imatge, si voleu recuperar. I surt la secta neoliberal? I surt, sí, sí. No han posat cara alguns dels testimonis, Joel, perquè volen preservar la identitat. L'anonimato. Bé, a l'altra banda del telèfon, una persona mediàtica, coneguda. D'acord. Que ens està escoltant i que només pot respondre preguntes de sí i no. Hi ha un comodí que és volta'l si no vol respondre la pregunta del Joel. Endavant. Bon dia, no responguis. Ets ric? No. Ets rica? No. Ets una dona? No. Ets un home? Sí. Ets major d'edat? Sí. Ets menor de 30 anys? Sí. Ets menor de 20 anys? No. Simpatitzes amb els postulats del marxisme? No. Et consideres una persona liberal en lo econòmic? Sí. Molt bé. Ets independentista? Sí. Ep,
és independentista i liberal. Bueno, d'entrada no hem descartat a massa gent. Aviam, ets famós, eh? Ets famós nivell que vas pel carrer i la gent et admira. Et reconeixen pel carrer, a vegades. Sí. Sí, però no tothom. Que ets un youtuber? No. Ets famós perquè fas coses a internet? No. Ets periodista? No. Ets artista? No. No ets ric, eh? M'has dit que no ets ric. No. Treballes? No. No treballes? Llavors no pots ser famós per la teva feina. Espera't, a veure. Aviam, ets famós, ets... I el Roger Felo... Va, que avui t'ajudaré. Ets molt independentista? Sí. Avui t'ajudaré perquè tinc ganes de xerrar amb ell. Et dediques a la política? No. Arroba el suplement si voleu ajudar el Joel. Arroba el suplement. Com vas de cordes... Bueno, no, com vas no. Tens potència de cordes vocals? Sí. Potència de cordes vocals? No fotis. Ets famós per la teva... per una manera original, diguéssim, de militar en l'àmbit independentista? Sí. Ja. Hòstia, no fotis, tio, sí? Ets una... El Roger t'ha preguntat això perquè tu has basat la teva acció, el teu activisme en cridar? Sí. A fora d'una presó? Sí. Bona nit, Joel! Ets el Joan Bona Nit? Jo mateix. Hòstia santa! Ai, senyor. Bona nit, Joel! Bona nit. Hòstia. Joan, bona nit tu, i bona hora. Bon dia a tothom. Bon dia, Joel. Espero que estiguis ja recuperat i tot quedés en un ensurt, eh? Sí, bueno, recuperat del tot no ho estic perquè encara sóc positiu, però em trobo bastant bé, Joan, em trobo bastant bé. Hòstia, tu com et dius, per cert? Perquè és evident que no et dius bona nit de cognom. No, jo em dic Joan Porres. Joan Porres. Espera un moment, tenim el tall, Sam? Tenim el tall? Posa el tall, sisplau. Bona nit, Raül! Bona nit! Rull! Bona nit! Durull! Bona nit! Oriol! Hòstia, quin xorro, no? Sí, no, aquí, clar, l'impressionant és sentir la resposta, no? Perquè crec, Joan, que això ho vas fer quants dies seguits? Encara hi som, lamentablement. Encara hi ets? Mentre els presos polítics hi siguin, nosaltres seguirem fent el Bona Nit. Sí que és veritat que ho vam deixar de fer quan estàvem confinats i quan els presos tenien el tercer grau, però... En quan els hi van treure el tercer grau, doncs vam tornar i bé, avui, si no vaig errat, serà la 754 nit. Uau. T'hi has deixat aquí la veu, eh? Bé, tinc l'ajuda d'un altaveu i un micròfon. Bueno, i ara, Pere, deixem recordar coses. Tu has escrit un llibre, oi? Sí. No recordo el títol, disculpa. No, perquè... Història d'un crit, editorial Coma Negra, pròleg de Carles Puigdemont. Un llibre que narra l'aventura de convertir-se en un símbol sense voler-ho. Ep, amb això deus haver fet quartos, eh, Joan? No, ja t'ho he dit al principi, no. No. Però tu ets un influencer independentista, ets un tio mediàtic. Aquest llibre s'ha d'haver venut per collons. No, sóc un jove independentista, com molts d'altres, que sí que va fer conegut per l'acció. Com se't va acudir això, Joan? Doncs mira, va passar d'una manera molt senzilla i molt natural. Molt tendre. El llibre, i molt tendre, sí. De fet, el llibre ho relato, eh? Tot va ser el 4 de juliol del 2018, que va ser el primer dia que van traslladar els presos polítics a la presó de Lledoners.
Sí. Es va fer una concentració a la porta i en acabar aquesta concentració vam anar a la part del darrere amb els amics, una part que era més o menys desconeguda per nosaltres i que crec que completament desconeguda per la gent que no és del Bages. Des d'allà es veien unes cel·les, es veuen unes cel·les, uns mòduls, i fruit de la impotència que vaig tenir en aquell moment, com molts de nosaltres, vaig començar a cridar, sense saber massa l'objectiu dels crits, però vaig començar a cridar. A grito pelao, jo em pensava que anaves amb micro i amb un ampli. El primer dia va ser a viva veu, sí. Se'm va trencar la veu, de fet. Home, no m'estranya, tu. Però bé, en aquell moment em van respondre, Em van respondre uns presos comuns que hi havia a la presó. Ah, vale. Sí. I bé, l'escoltar les respostes va ser suficient per entendre que m'estaven sentint, que els estava sentint i que, per tant, hi havia una via de comunicació. I en aquell moment, de cop i volta, va entrar al meu cap la idea i vaig dir, doncs vindré cada nit i els diré bona nit. Hòstia. Però tu això ho consideres una acció, diguéssim, que forma part d'un activisme, d'un... Creus que això que tu feies de cridar bona nit, diguéssim, serveix per alguna cosa més enllà d'animar i donar suport als presos, d'una cosa més emocional? Mira, el que sempre he dit i sempre repetiré és que jo tinc molt clar que amb el bona nit no es fa república. Això ho tenim claríssim. El bona nit és una acció de suport als presos polítics i en aquest sentit penso que s'ha aconseguit, que cada dia doncs, hi hagi gent a fora de la presó que els hi dona suport i a l'acabar el dia doncs, els hi deu bona nit, és el suport aquest. Ja fem moltes altres coses o intentem fer-les per fer república i penso que és important al final entendre l'objectiu de totes les accions i respectar-les totes pel que són. Joan, sí. És que tu, Joel, te'n recordes? Crec que et van fer anar a declarar com a testimoni al judici del Suprem, no, Joan? Ah, sí? Allà va ser quan vaig perdre l'anonimat i va sortir la llum qui era el Joan Bonanit. Sí, perquè és que jo no recordo exactament què va passar amb la declaració, però sé que hi va haver rebombori, no? Bé, sí, perquè vaig anar a declarar com a testimoni de la defensa del Jordi Sánchez i en aquell moment doncs, va ser quan es va destapar. Va sortir a la llum qui era el Joan Bonanit, va sortir per primera vegada la meva cara, el meu nom... Va ser famós, tio. Sense voler-ho. Sí. Bueno, sense voler-ho. No? No hi ha un punt... Ho dic amb tota la... Sense cap mala folla, No, no hi ha un punt que t'agrada, això, diguéssim. Ni molt menys, perquè al final sempre ho repeteixo que de Joan Bonanit n'hi ha molts a tot Catalunya, que sí que és veritat que a mi doncs, se'm va donar a conèixer en un primer moment d'esquena, després a partir del Tribunal Suprem de cara, però és que de Joan Bonanit n'hi ha molts a tot Catalunya. Hi ha molta gent que es concentra cada dia o cada setmana o cada mes a les places, canta cançons, pica cassoles... I també, d'alguna manera, fer el llibre d'Història d'un crit va voler ser un homenatge a tota aquesta gent que, de forma anònima, es mobilitza incansablement durant ja aquests mesos de... Joan, digues. Una pregunta, Roger. No, Joan, tu ets conscient que hi ha molta part de l'independentisme que se'n fot, diguéssim, d'aquesta manera, d'aquestes protestes, diguem-ne, més naïfs, més... Sí que en soc poc beligerants, diguéssim. Sí que en soc conscient i a vegades a mi em sorprèn, aquest menysteniment o que es tracti potser de llirisme, perquè al final potser hauríem d'intentar definir què vol dir llirisme, perquè si llirisme vol dir anar amb un lliri a la mà, doncs en 754 nits no hi he anat cap dia amb un lliri a la mà. I si fem potser una mica de reflexió, el 20 de setembre la concentració que es va fer a Economia anàvem amb clavells a les mans i no per això es va dir que era una concentració llirista, tot al contrari. Era una concentració de desobediència civil, lluita no violenta... De fet, si no arriba a ser pels Jordis, allò hagués acabat bastant poc llirísticament. En aquest sentit, a vegades tendim a menys tenir les accions, no? Però potser quan si ho donéssim el valor que tenen cada avançaríem molt més com a societat i com a país, perquè penso potser que... Potser no és tan... Jordi, potser no és tan menys tenir-ho com que a vegades doni la sensació que aquest tipus d'accions folcloritzen una mica el moviment social. Saps què vull dir?
Sí. Com que ho redueixen a símbols, a coses, diguéssim, poc útils a l'hora de la veritat. Ho entenc perfectament, però penso que ha d'haver-hi gent per tot i que totes les accions són importants, des de l'aeroport, sí, com la gent que pica cassoles, com la Jonquera, mm-hmm, com la gent que canta cançons, perquè si hi ha alguna cosa que no volem és construir un país que sigui una còpia d'Espanya. El que volem és un país nou, obert i lliure per tothom. Escolta'm, Joan, tens un discurs polític potent. Crec que fins i tot et van fer una proposta per anar a llistes, no? Junts per Catalunya. Ep! Això també va ser una de les notícies que va córrer, que no va ser del tot certa. D'acord. Del tot, Bé, és que no és que em fessin una proposta, no? Doncs jo, voluntàriament i amb la meva llibertat que tinc, vaig decidir militar a Junts per Catalunya. Epa! I bé, des del final de novembre de l'any passat, doncs, formo part de l'executiva de Junts a la Catalunya Central, desenvolupant les tasques de responsable d'organització, uh-huh, i d'alguna manera intentaré ajudar sempre al país de la mateixa forma que, doncs, en aquest cas, intento ajudar els presos polítics amb el Bona Nit. Joan, si anéssim a la guerra contra Espanya, tu hi aniries? Agafaries una escopeta? Fotries a fotre tiros o no? Jo sóc independentista... I pacifista, som també en aquest programa. Vull dir que... I pacifista, exacte. Escolta'm, Joan Bonanit, moltes gràcies també avui per participar i jugar una mica amb el comunista, malgrat tot. Bon dia, bona nit, o el que faci falta. Bona nit, Joan. Bon dia. Moltes gràcies. Una abraçada. Joel Adeu, Díaz, cuidar-se, recuperar-se, sí, i a veure si aviat et retrobem també a l'estudi i ens podem abraçar, fer petons i tota la pesca. Que tu, per cert, entres en la fase de vacunació molt aviat. De fet, ja hi deu ser la teva franja però, pels 40, però ara suposo que hauràs d'esperar mig any, no? Clar, clar. Això, si tota aquesta quantitat de virus i anticossos que estic generant no em converteix en una persona immuna de manera natural. Uh-huh. Cuida't, Joel, una abraçada. Gràcies, guapo. Igualment. Fem una pausa i de seguida viatgem cap a Rússia, a Moscou, Manel Elias, de seguida a Finestra al Món. Fins ara. El suplement. Ràdio amb esperit de cap de setmana. Amb Roger Escapa.